Jo soc Paco Poch, soc productor i distribuïdor, petit distribuïdor i petit productor. Va ser un gran impacte l'arribada al Fòrum Vergés, al qual vaig anar per casualitat i vaig veure a Bout de Souffle del Godard. Va ser un gran impacte, jo tenia 16 anys. I clar, veure Jean Sever, que soc a sota de Guernica, a Belmondo intentant treure la samarreta, i jo allà vaig trobar però molt identificat i va ser a partir de llavors que el Cook va entrar i ja no va sortir mai més. I llavors vaig anar-hi a veure-la, em sembla, i llavors em vaig quedar. Era molt obert el Cineclub Vergés, el Fòrum Vergés, era molt obert, i llavors em vaig quedar en l'equip organitzativament parlant. Era un meritori, en realitat, I em va impressionar molt totes les sessions que feia el Manel Montaner, aquí vaig aprendre molt d'ell, em va ensenyar molt, perquè aquest tacte que tenia, aquesta manera d'explicar les coses, interès per la psicologia, pel llenguatge, per la narració a partir del so, dels silencis, que em vaig anar enterant d'una barbaritat de coses que em feien molta il·lusió, a part d'anar-lo coneixent amb ell, vaig treballar molt amb ell, en el sentit d'acompanyar-lo, vaig aprendre fotografia amb ell, el poc que vaig aprendre, però no per com va dir, sinó perquè el meu jo quan veia una cosa ja acabava, però vaig aprendre fotografia, vaig aprendre moltes coses, però sobretot entendre el paper de la barreja dels elements ideològics, dels elements humans, de psicologia, dels llenguatges, de totes les coses. Aquesta gran cultura. Vaig entrar, va ser una finestra oberta a la cultura, va ser gràcies a ell, al tacte que donava. Sí, ja explicava el de Pickpocket i el del Bresson, ja ho explicava el de la teoria dels actors, el model, ja explicava tot, ja evidentment que em vaig llegir el que és el cinematògraf i que em vaig llegir això, em vaig llegir el Rilke, evidentment, i el Kierkegaard, però això va ser a més, però una persona de tanta profunditat i que de sobte pel·lícules com els ocells de Hitchcock, els pájaros de Hitchcock, que passaven allà, i jo, clar, buscant-li significats i continguts, i el Manel Montaner em deia, escolta, no cal que et compliquis tant, que només veure a la protagonista Vuelve a tu jaula dorada, Melanie Daniels, o veure a la mare recollint els trossos de les tasses trencades després d'aquella tempesta dels ocells dintre de la casa, només veure això, fer aquell retrat d'una persona i el retrat d'aquestes petites angoixes quotidianes, ja veus els mestres per on van. Clar, allà entenies això, i això és el que m'agradava d'aquest món, d'aquesta profunditat que hi havia analítica en tots els sentits. Després hi havia el show que anava venint, Portavella que va venir amb el No conteu amb els dits, i per tant tot el món, tot el llenguatge a fons, la potència del llenguatge cinematogràfic a fons. La Ossa era una persona que m'imposava molt respecte perquè era molt cerebral, així com el Manel Montaner era una barreja de coses, però d'un gran humanisme i una gran sensibilitat, sobretot, molt tacte, molta sensibilitat i profunditat, i estava molt bé amb ell. La Ossa era una persona que em creava molta inquietud perquè tenia una potència cerebral molt forta i l'estreia i la veia sempre, no perquè fos pedant, sinó perquè la treia. Un dia se'm va ocórrer dir-li que una pel·lícula de l'Ossa i que era el nen del cabell verd, que s'ha vist poquíssim. Li vaig dir, sí, aquesta pel·lícula no té càrrega revolucionària, no hi ha pamflet antisistema. Em va fotre una bronca, em va fotre una repassada a davant de tothom. Aquesta anècdota era en el Cineclub del Clot, que en una època hi anàvem tots. Però al Vergés hi vam treballar en moltes sessions, hi va haver un molt bon ambient d'equip que feien els que passaven per allà fent coses, i col·laboràvem fent el que podíem. Em va agradar molt, a part de tot això, i l'Ossa, com deia, m'agrada molt una conversa amb el Carles Duran, quan el coneixia, vaig veure a l'Ibersina 90, podria ser. Hi havia un travelling llarguíssim, amb la protagonista caminant i anava sentint el so de les sabates, tanta importància, molt recalcat. I després parlant amb ell, i deia, però aquell travelling tan llarg, no sé, no recordo, ja no me'n recordo com anava, la qüestió és que em va dir, esclar, és que jo soc trotskista i per tant aquesta opció, però coherent, no,
que va ser el primer moment on vaig entendre la gran diferència entre l'opció PC, l'opció trotskista, etc. I va ser molt impactant aquest tipus de coses. Jo crec que hi havia una gran moguda general i al mateix temps tots els detalls podien conviure. No? Tots els podien conviure. Això és interessant. En aquella època el cineclubisme el considerava essencial. Jo era carn de cineclub i seguidor i aprenent. En realitat era aprenent, era un meritori. Era un meritori. Després va ser al revés. Després, bueno, no, al revés. Després el que... Clar, les pel·lícules que jo portava als cineclubs anaven molt bé i a mi m'anava estupendo, que eren les pel·lícules que vaig distribuir, però que vaig entrar a distribució perquè volia produir Belatar, l'última pel·lícula de Belatar, la vaig voler coproduir, vaig portar el guió a les televisions, clar, no em van ni contestar, lògicament, no? Després amb el Pedro Costa m'ha passat el mateix. Llavors, com que no hi havia manera de coproduir aquestes pel·lícules que jo veia l'interès, ho veia claríssim, però quan arribava a la indústria llana i pura i clara no hi havia manera de fer-ho passar, llavors va ser quan ho agafàvem en distribució. I els cineclubs em van salvar que a vegades pel·lícules d'aquestes quedessin encallades perquè es creava un fluid que va ser molt útil. Una de les pel·lícules diverses pel·lícules que he portat, s'ha fet un acord marc amb els cineclubs. Aquest acord marc volia dir un preu correcte, un preu assequible, i al mateix temps volia dir gran difusió. Clar, jo estava molt content, m'agradava, i m'hi trobo molt... Crec que la feina als cineclubs és essencial, crec que la formació en el sentit de realment d'obrir finestres mentals i físiques a la cultura de les persones és clau. En aquell moment, quan fem els números d'una pel·lícula, diem què en traurem d'una pel·lícula, al final sempre acabo posant, bueno, com a mínim, escolta, si fem 10 cineclubs, potser ens entraran entre 2 o 3.000 euros, entens? O si fem tal. Al final sempre ho poso, però ja, a més amb gran il·lusió, perquè és vidilla per totes aquestes pel·lícules. Això segur. I crec que és molt important que continuïn, molt important que continuïn, molt. És com tornar a aquella època que no hi havia res. Que apareixia el Microjanso, i apareixia el Microjanso, si no era pels cineclubs no ho vèiem. I com a productor, no ho he dit, però com a productor moltes pel·lícules alimenten els cineclubs, Cara cremada, La leyenda del tiempo, no sé amb quina van fer, amb diverses hem fet acords globals, i això em fa molta il·lusió. Jo crec que els cineclubs és essencial la feina que fan i s'han de mantenir com sigui. Tant que m'agradaria fer-ne un, mira. Pues vinga.